La iaia Manolita és un personatge inventat, però és aquestes iaies que n'hi ha en els pobles i que te conten històries que tu vas a contar alguna vegada i quan has contat en una escola d'adults o en una llar de jubilats, ve alguna i te diu, ah, pues mon pare me contava o esta història, no sé què, i te conten una historieta o tal, no? I aleshores, amb aquesta experiència d'aquestes persones que a vegades se t'han acostat, o he vist que s'acostaven al meu amic Llorenç o algun altre contacontes, he construït este personatge, que és una suposada iaia d'Almussafes, que conta la història de l'home del sac, amb uns personatges que se suposa que visqueren allí, i bueno, te quedes amb la idea al final de no saber si és veritat o si o com és, no? O sea, com ha agafat els personatges reals del poble i els ha ficat dintre d'una llegenda, d'una contalla popular.